Cada 23 de setembre, entre les 10 i les 11 del matí, la relíquia del braç de Santa Tecla abandona la quietud de la seva capella per ser traslladada a l'altar major de la Catedral de Tarragona, on té lloc la missa pontifical. A la tarda del mateix dia, surt en processó per la part alta de la ciutat, acompanyada de tot el seguici popular, probablement el més ric i nombrós de tot el país. Però d'on prové aquesta relíquia? Quan va arribar a Tarragona? La història de la seva adquisició és ben interessant. Corria l'any 1321 i Santa Tecla ja era patrona de Tarragona. La catedral era quasi acabada, però la ciutat encara no disposava de cap relíquia de la santa. Les seves restes descansaven en terres llunyanes. Havia nascut a Icònia, al sud de Turquia, i va trobar la mort a Melula, a l'actual oest de Síria. Una expedició va partir de Tarragona per creuar el Mediterrani, amb la missió de convèncer el rei Onsino d'Armènia que accedís a un intercanvi. L'ambaixada l'encapçalava Simó Salcet, rector de Valls, acompanyat d'un grup de cavallers i també de comerciants catalans. Un llibre, publicat a Tarragona al segle XVII, descriu l'expedició, deixant fins i tot detall de què es va pagar a canvi de la relíquia. Diu així: Arribaren a Armènia, a on se trobava lo rei senyor, e presentaren-li 4 cavalls, una sella obrada d'or, pedres precioses, moltes perles, 3 peces de tela vermella i altres 3 de florentí verd, e 2.000 formatges de Mallorca, perquè en Armènia no els coneixien, i dient que venien de part del senyor rei d'Aragó, de la Iglésia i ciutat de Tarragona. En realitat, l'objectiu de l'ambaixada reial anava més enllà d'adquirir les relíquies. L'extensíssim domini de l'arquebisbat de Tarragona acabava de ser considerablement reduït amb la creació del de Saragossa. Amb l'adquisició dels ossos de la Santa, el rei Jaume II pretenia mirar de rescabalar la pèrdua. A banda, els comerciants de les ciutats catalanes que finançaven la corona hi van veure una bona oportunitat d'obrir nous mercats. Després de tot, sembla que els viatges d'ambaixades reials a països llunyans per obtenir beneficis són coses que venen de lluny. Fos com fos, d'aquell viatge de fe o de negocis, digueu-li com vulgueu, en va arribar la relíquia que cada 23 de setembre encén la ciutat amb foc, música i festa.